La pronunciació és un element essencial de la comunicació verbal que facilita la comunicació entre parlants, també en una llengua estrangera. Quan aprenem una llengua estrangera a l'aula, a l'escola, ens cal definir uns objectius que siguin realistes en quant a l'aprenentatge de la pronunciació. Aquests objectius estan lligats a dues qualitats importants de la nostra parla. Volem que la nostra parla en una llengua estrangera sigui intel·ligible, és a dir, que qui ens escolta entengui el que diem, i que sigui comprensible, és a dir, que qui ens escolta no s'hagi d'esforçar per entendre'ns. Normalment, quan parlem en la nostra pròpia llengua, ens comuniquem de manera fàcil i espontània. En canvi, en una llengua estrangera ens costa molt més expressar-nos, i quan ens comuniquem tot és molt més complicat i difícil. Això és perquè els mecanismes de producció de la parla no funcionen automàticament i requereixen esforç i un alt nivell de control conscient. Ens costa trobar les paraules que volem fer servir perquè tenim certes mancances lèxiques i gramaticals. Tot això fa que la nostra parla sigui poc comprensible. Quan dos interlocutors comparteixen les mateixes formes sonores per les paraules que fan servir, les identifiquen ràpidament, de forma automàtica, i això facilita el processament del llenguatge. En canvi, quan no pronunciem adequadament les paraules, estem dificultant-ne el reconeixement auditiu i fem que la nostra parla sigui menys comprensible. Si desenvolupem una pronúncia adequada en una llengua estrangera, no només serem més comprensibles quan la parlem, sinó que també estarem millorant la nostra comprensió auditiva en aquella llengua. El treball sobre la pronúncia en una llengua estrangera ha de tenir com a objectiu la comprensibilitat, és a dir, facilitar la comprensió del que diem per al nostre interlocutor. És el que anomenem la pronúncia comprensible. Són tots aquells aspectes que els altres perceben de forma global en la nostra parla. Són l'accent, la fluïdesa, la intel·ligibilitat i la comprensibilitat. L'accent és la presència de les característiques fonètiques de la nostra llengua en una altra llengua. Un accent molt fort pot dificultar el processament i la comprensió de la parla. Però en una llengua estrangera, el treball en pronunciació no ha de tenir com a objectiu erradicar l'accent, sinó assolir un accent que no dificulti la comprensió. Podem orientar el treball sobre l'accent cap a la comprensibilitat, centrant-nos en la pronúncia d'aquells sons que són més importants per la intel·ligibilitat, o treballant aspectes prosòdics com el ritme i l'entonació que faciliten la comprensibilitat. La fluïdesa és la producció oral fluida, sense pauses excessives que trenquin el discurs i en dificultin la comprensió. La fluïdesa depèn, sobretot, de l'eficiència amb la que fem servir els nostres recursos lingüístics. Parlar una segona llengua amb fluïdesa és gairebé sinònim de tenir un nivell molt alt de competència en aquella llengua. Per treballar la fluïdesa necessitem treballar la pronunciació i la prosòdia, per exemple amb exercicis de lectura en veu alta, però també necessitem treballar el lèxic, la gramàtica i el discurs. La intel·ligibilitat és el que els altres han entès del que hem dit. Una persona amb una parla intel·ligible és aquella de qui entenem totes les seves paraules. La comprensibilitat, en canvi, és la percepció subjectiva que el nostre interlocutor té de com de fàcil o difícil ha estat entendre'ns. Una persona amb una parla comprensible és una persona que entenem sense haver de fer cap esforç. La comprensibilitat és una dimensió complexa, que depèn de molts factors. La recerca ens demostra que la pronúncia i la fluïdesa són els factors principals responsables de la comprensibilitat, però l'ús adequat del lèxic i la gramàtica també hi juguen un paper. Per tant, si volem assolir una parla comprensible en una llengua estrangera, cal treballar molts aspectes, però prioritàriament la pronúncia i la fluïdesa. Ens podríem preguntar fins a quin punt treballem suficientment la pronunciació i la fluïdesa a les aules de llengua estrangera. Tot i que el lèxic i la gramàtica són imprescindibles, el treball sobre la forma fonètica del lèxic,
la pronúncia de les paraules, és fonamental, perquè és a partir del lèxic que podem consolidar una producció adequada dels contrastos fonètics que faciliten la comprensibilitat en una llengua estrangera. Molt sovint, però, els aprenents de llengües estrangeres desenvolupen un vocabulari extens que aprenen a partir de la llengua escrita abans de consolidar els contrastos fonètics. I això fa que una gran part del vocabulari s'aprengui i es consolidi amb una pronúncia inadequada. Això, de retruc, també dificulta el desenvolupament d'una pronúncia comprensible. Un dels reptes de l'ensenyament de la pronúncia en llengües estrangeres és aconseguir millorar la pronúncia de paraules que ja s'han fossilitzat en el vocabulari dels aprenents i alhora desenvolupar una pronúncia adequada per a les noves paraules que es van aprenent i així poder millorar la comprensibilitat de la parla. Diverses tècniques d'imitació de la parla i el disseny de tasques comunicatives centrades en la pronunciació ens poden ajudar a assolir aquest repte. En resum, en l'aprenentatge i l'ensenyament de llengües estrangeres, treballar la pronunciació ha de tenir com a objectiu el desenvolupament d'una parla comprensible que faciliti la comunicació oral.